Avui us volem parlar dels biaixos amb els que tots, també els, clar, els menors i els joves, accedim als mitjans de comunicació, en el nostre cas, a les xarxes socials. Entenem com a biaix una mena de filtre, un filtre previ, que portem incorporat per molts motius i que inconscientment ens filtra la informació que rebem, ens filtra el món que ens envolta. Els biaixos són, en gran mesura, conseqüència de la necessitat d'estalvi del nostre cervell. Evolutivament, el cervell està programat per a la supervivència i, com a tal, té com a vocació el màxim estalvi amb el màxim rendiment. El nostre cervell és gandul de mena i, automàticament, davant de qualsevol estímul, està dissenyat per repetir allò que en anteriors oportunitats el va portar a l'èxit. No inventem cada vegada la llum, sabem que, apretant un interruptor, s'engega. I amb això ja en tenim prou. Els biaixos serveixen per estalviar anàlisi, reflexió, i els hem anat incorporant durant la nostra existència. A través d'ells, interpretem el que ens arriba des de les xarxes socials, és clar. Us anunciem els més destacats. 1. Biaix de confirmació. Estem programats per creure'ns allò que confirma les nostres creences. Ens creurem abans allò que ens confirma que no pas allò que ens qüestiona a nosaltres o a la nostra manera de pensar. 2. Biaix social. Ens creiem una informació simplement pel fet de que està molt estesa. Si quan compartim una informació al nostre entorn i està d'acord, ja ho tenim. Descàrrega de dopamina. 3. Biaix de persistència. A determinades edats i determinats caràcters, tot i rebre informació que contradiu una convicció nostra, ens reformem en la nostra idea. És una visió conservadora del coneixement. 4. Biaix de percepció selectiva. Filtrem la informació per escollir allò que considerem més important i apartem i oblidem els aspectes secundaris, els matisos. 5. Biaix d'efecte d'halo. Fa referència a una generalització errònia a partir d'una qualitat d'una persona. Si un o una influencer, per exemple, és atractiva, el que diu és més verosímil, li atribuïm tot un seguit de característiques positives. 6. Biaix de falsos records. Quan accedim a notícies falses, a informacions tergiversades, tot i ser-ne conscients ara, amb el temps, la nostra memòria ens pot jugar males passades. Podem, finalment, creure'ns que aquelles informacions eren certes. 7. Biaix de pors i prejudicis. Totes aquelles informacions que interpel·len a les nostres pors, a la nostra percepció de seguretat, ens la creurem abans i la difondrem abans entre la nostra comunitat que no pas allò que ens tranquil·litza. Estem programats per subsistir, amb les seves avantatges i els seus inconvenients, és clar. Aquestes són algunes de les ulleres de mirar el món que portem posades sempre. Són alguns d'aquests filtres. També, en una o altra mesura, els nostres fills i filles, els nostres joves, també les porten. Paga la pena donar-li un cop d'ull per entendre millor el mecanisme i, des d'aquest coneixement, començar a relacionar-nos amb les xarxes socials molt més preparats. Aquests biaixos han existit sempre, des dels primats o potser abans i tot, com a éssers vius amb un cert grau de socialització. Però ara, les xarxes socials ens els posen davant i els exprimem al màxim. Ho sabem i ho hem d'aprofitar.